Després de l'impàs produït per la situació d'emergència sanitària, el Consorci de la Ribera llança la quarta edició del programa Paratges, Rutes Mediambientals de la Ribera. Un programa de visites guiades a diversos paratges naturals o zones de gran valor mediambiental de la Ribera de Xúquer. Mitjançant aquest projecte es pretén potenciar l'atractiu turístic de les zones de gran valor paisatgístic i mediambiental de la comarca, al mateix temps que sensibilitzar i formar la població en el respecte a la natura i fomentar un turisme més sostenible. El programa consta de 12 dies de ruta que es realitzaran al llarg de 6 caps de setmana del 16 d'octubre al 21 de novembre. L'hora d'inici de la ruta serà a les 10 del matí des de la porta de l'Ajuntament del municipi i finalitzarà a les 11:30 aproximadament. És obligatòria la inscripció. Les inscripcions online es podran fer fins el divendres anterior a la ruta abans de les 12 del migdia a servientradas.com.